Atès que la pregunta número 19 ha estat retirada, podem passar a la pregunta número 20 que formula el diputat Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president. Jo volia començar amb una qüestió prèvia, atès que he vist la preocupació pel purisme en l'ús de la llengua per part de la portaveu de Convergència i Unió. Simplement li voldria recordar que Espanya no és un altre estat, sinó que és el mateix estat del qual forma part la Generalitat de Catalunya. Més que res per ser puristes amb l'ús de la llengua. Segona qüestió, també permeti'm que manifesti, és que si no ho dic també rebento, sap? I que manifesti una certa perplexitat per haver sentit com Televisió de Catalunya programa entrevistes amb el cap de l'oposició d'acord amb el govern. Per tant, jo la pregunta li faig a vostè, però si vostè em diu no, escolti'm, és que la programació la fa el govern, entendria que vostè ens digués que comparegui no sé qui del govern per respondre aquesta pregunta, però ens agradaria conèixer el seu parer al respecte del tractament que els mitjans de comunicació de la Corpo han donat a les consultes per la independència que han tingut lloc a Catalunya. Moltes gràcies, senyor Rodríguez.